Bueno, bona tarda. Comencem avui ara la segona conferència de la secció d'ensenyament a càrrec del doctor Escrig, que com veieu, bueno, es tracta de nutrició i càncer de mama. El doctor Eduard Escrig és doctor en Medicina i Biologia i també va ser el fundador i director del grup interdisciplinar per a l'estudi del càncer de mama. I bueno, tota la seva carrera ha tingut com a tema principal la nutrició i també el càncer. Per tant, creiem que és adient pues, aquesta conferència que la donés ell. Bé, a part, hauríem de fer, volia fer dos notes i que comenci ell. La primera és que la conferència està pensada per una hora i mitja, per tant, l'haurà d'escurçar i per això volem anar una mica ràpid. I la segona, que jo mateix li vaig demanar que fes una conferència a nivell divulgatiu. La mateixa presentació té molts enllaços amb dades, però que seria impossible de seguir en aquesta hora que tenim, a part de les preguntes que pugueu fer. I finalment, bueno, comentar-vos que també és membre del Consell Directiu de la Societat Catalana de Biologia i finalment, bueno, que és autor d'aquest llibre per qui vulgui més informació sobre aquest tema. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per estar aquí. Suposo que tenen interès en el tema, és un tema molt del dia i efectivament hi ha molta informació aquí i l'enfocament és divulgatiu, però hi ha els fitxers aquests vinculats que si vostès volen tenir interès, hagi acabat o no, podem seguir una estona amb qui li pugui interessar. Aniré al gra ja perquè si no anem malament de temps. Primer els haig de dir que l'alimentació i les malalties són pròpies, són inherents als sers vius. No ens podem escapar d'això. Alimentar-se és necessari i les malalties poden venir soles. I encara que no vinguin, en qualsevol cas, amb el pas del temps, el nostre organisme es va deteriorant progressivament, inevitablement, i envelleix. No? Per tant, sigui per una cosa o per l'altra, va canviant la situació. Anem a veure quina és la primera dada que tenim de salut. El primer document mèdic que existeix és aquest d'aquí, és el papir aquest. És el papir aquest de l'Edwin Smith del 1862 que el va trobar a Tebes i aquí és el primer document que surten malalties i entre elles el càncer de mama, que és la malaltia que ens enfocarem avui. Aquí n'hi ha 8 casos de càncer de mama i d'úlceres mamàries descrits. Jo no cal que m'esforci gaire en dir-los que menjar és una necessitat. Per què és una necessitat? Doncs vostès ho sabran, que els aliments ens proporcionen els materials que necessitem per la nostra estructura i les nostres funcions. Ja d'entrada ens permet construir el nostre organisme de manera que dels aliments obtenim tots els principis immediats que a través de la digestió, el que succeirà és que obtindrem, com els deia, les unitats bàsiques, un cop digerit, la glucosa, aminoàcids o els àcids grassos dels greixos, això ja ho saben, no? I directament, sense passar d'una forma directa, sense necessitar la digestió, incorporem vitamines, minerals i fibra. Tot això ho necessitem primer per construir, quan de la primera cèl·lula, de la unió entre la cèl·lula materna i la paterna, d'allà han de fer milions i milions de cèl·lules i això necessita materials. I aquests materials venen dels nostres aliments. Un cop preparats i un cop els tenim amb les unitats bàsiques, nosaltres creem les nostres proteïnes, els nostres sucres, carbohidrats i els nostres greixos a la nostra mida de l'espècie que pertanyem. D'altra banda, també serveix per mantenir durant tota la vida. Els aliments ens van ajudant a mantenir les estructures i les funcions
del nostre organisme. I a més, els utilitzem per reparar totes les ferides. No? Quan ens fem un tall, per exemple, o si hi ha necessitat d'una regeneració hepàtica, o les dones en el cicle menstrual, després de la regla, que han tret tot l'endometri, no? L'han tret amb el sagnat vaginal, han de tornar a construir aquell endometri al llarg del cicle menstrual. Tot això necessita de materials, i els materials venen clarament dels aliments. I a més, no solament això, sinó que obtenim també els substrats energètics per tenir el combustible necessari, l'energia, per fer totes aquestes funcions i mantenir la nostra estructura. Això per vostès no és un secret, només és posar-lo en solfa, no, podríem dir, de la situació. Anem a parlar ara del que diu aquí, d'estil, expectativa, salut i qualitat de vida. El primer que us haig de dir és que els aliments tenen baixa potència d'acció, a diferència del que són els fàrmacs, els carcinògens o els tòxics. Carcinògens i tòxics, depenent de la dosi, si estan en una dosi apropiada, provoquen el que se sap d'aquestes molècules, que són clarament agressives, no? O toxicitat o càncer, no? Carcinogen. I els fàrmacs, òbviament, han de ser instantanis, perquè si un fàrmac el prens i t'actua 6 mesos després, no és un bon fàrmac, d'acord? Necessitem que actuï al moment. Això no és el cas dels aliments. Tots els aliments, la seva possible acció sobre la salut sempre serà lentament. Fa falta molt de temps, com intenta ensenyar aquesta gràfica, no? Perquè la intervinguin o la seva funció es manifesti. Què vol dir això? Que quan nosaltres vivíem, per exemple, als anys 50, que l'expectativa de vida mitjana era de 63 anys, no? Aquí ho tenen. Veuen? Aquí tenim els 63 anys de mitjana, però mirin, Nord-Amèrica era una mica més, però semblant, i era més baixa, com poden suposar, a l'Àfrica o a l'Àsia, d'acord? Bé, doncs, quan això era així, els aliments no donaven temps a que manifestessin la seva acció. En aquest moment, la gent, quan es moria o bé al néixer. Les principals causes de mort eren o la mortalitat infantil o les infeccions. No teníem manera, ni podríem dir ambientalment, ni mèdicament, per suposat, no hi havia manera de combatre els microbis. I per tant, la gent es moria, si havia passat l'època del naixement, es moria sobretot d'això, de les infeccions. D'acord? Ara no és el cas. Ara estem en una mitjana, amb dades de l'abril de 2023 i el 2024 semblant és una mica més alta, estem a una mitjana d'expectativa de vida, d'horitzó de vida, de 86 anys arrodonint les dones i 81 els homes. Per tant, ja no són aquells 50 i pico. I els aliments, malgrat que són de baixa potència d'acció, ara sí que es poden manifestar. Dit d'una altra manera, donat que vivim més anys, i això tothom ho sap que és així, hauríem de cuidar més el nostre cos perquè ha d'aguantar més temps. Si el maltractem pel camí, passarà el problema que estem tenint ara. Hi ha moltes malalties cròniques i moltes discapacitats perquè la gent viu més anys, però potser no els viu en condicions, d'acord? Molt bé. Això és el que els deia. Al principi la gent moria d'això, o al néixer, o de les infeccions, però ha anat augmentant l'expectativa de vida al llarg del temps fins al moment actual. Per què? Per què ha augmentat l'expectativa de vida? Doncs primer, per el que són les mesures d'higiene, tant personals com col·lectives, com en general els municipis i tal. Això és el gran invent perquè augmentéssim l'esperança de vida, les clavegueres. En el moment que tota la brutícia la vam canalitzar i ens vam aïllar una mica d'aquesta brutícia, va disminuir notablement la situació. Però clar, és que no solament tenim això, la higiene personal o comunitària, no? Sinó que a més tenim doncs, la supervivència infantil, estem a zero pràcticament de mortalitat infantil en els nostres països. D'altra banda, els antibiòtics poden suposar l'avanç que han representat. Veurem què passa amb les resistències, no? Però de moment estem encara coberts pels antibiòtics. Les vacunes, tot i que hi ha gent que va en contra de les vacunes, no? Però les vacunes han sigut fantàstiques per aquest tema.
i després un munt d'aspectes sanitaris que ens protegeixen, no? El fet de que, per exemple, doncs, avui en dia algú que tingui una apendicitis pensi que allò és com un refredat, com aquell que diu, que és poca cosa, no? És gràcies als avenços. Avui en dia, amb una cirurgia mínima, un apendicitis no mai portarà, si tot està normal, mai portarà una peritonitis que és mortal, no? O un problema d'una vàlvula cardíaca. O sigui, tant el tractament quirúrgic, que és el que estic plantejant d'entrada, com els tractaments mèdics que tenim actualment, ens fan que en conjunt la nostra expectativa de vida hagi anat augmentant notablement. Com si entrem en l'evolució que hem tingut nosaltres com a població, que han tingut altres poblacions i que algunes d'elles encara estan tenim, doncs, des del punt de vista del menjar passaríem d'un moment en el qual hi ha carences d'aliments. Aquí és una alimentació que no solament és que sigui poca, sinó que a més no és variada, és desequilibrada, tant amb el tipus d'aliments com en proporció entre ells, no? I passem a la manca encara d'aliments fins que ens organitzem amb l'agricultura o la ramaderia, i aleshores ja tenim un accés més directe, a la nutrició suficient i a l'òptima. I l'espècie humana no se sap quedar en la situació òptima, sempre va a l'excés. De manera que ara, en el nostre tipus de vida, estem amb una nutrició excessiva, com passa la mateixa evolució amb l'art, no? Que saben que es va complicant pel camí, o amb l'oci de les persones, o amb el consum. No sé per què l'espècie humana no som capaços de quedar-nos amb la situació òptima, sinó que anem sempre tendint cap a l'excés, no? Amb el menjar també ho estem. I el cas és que els desequilibris nutricionals, bueno, això és el que els deia, no? El que moria la gent. Si mirem, no sé si ho tinc per aquí, sí. Això és el mapa de la mortalitat infantil. Fixi's que encara hi ha països amb una grandíssima mortalitat infantil. Això és l'Afganistan, això era Angola i això crec que és, bueno, no me recordo, Libòria o alguna cosa així. Encara hi ha països que estan tenint aquesta situació. I amb l'evolució que els hi hem representat aquí, també passa el mateix. O sigui, hi ha països que encara estan per aquí o per aquí, que no han fet tota l'evolució. Però en tots els països desenvolupats, en els quals hi ha el nostre, estem clarament en aquesta situació. I això comporta avantatges, tot allò que dèiem dels avenços mèdics, i quan dic mèdics, dic sanitaris. Sanitaris no solament són els metges, són també els que fan els fàrmacs, els físics que fan aparells que permeten fer un bon diagnòstic, etc. Tot l'enfocament dels professionals sanitaris, podríem dir, que contribueixen a que tot això que els deia abans sigui possible. Els desequilibris nutricionals, sigui per carences com aquí o sigui per excessos, estan en l'origen de moltes malalties. Aquí tenen una llista d'algunes relacionades amb malalties aquí al mig per carences i aquí una llista per excessos, d'acord? Però anem a veure què passa. Efectivament, estem a uns 86 la dona d'expectativa mitjana de vida, o 81 els homes, més o menys, però quina és l'expectativa de vida en bona salut? Doncs actualment, fa uns anys, els homes vivien menys anys, com segueixen vivint menys ara, però els anys que vivien els tenien amb millor qualitat. Ara en percentatge és igual, perquè el viure menys anys doncs, és igual. Però si a dades d'avui en dia, si aquesta és l'esperança de vida, l'esperança de vida en bona salut està cap als 66 anys de mitjana. Això vol dir que des dels 66 fins a l'edat, podríem dir, de la població a la qual hi vius, no? Doncs hi ha, com els deia, moltes malalties que són totes cròniques, no són agudes, sinó que són cròniques, entre elles el càncer, però les cardiovasculars, el síndrome metabòlic, no? Diabetes, hipertensions, hiperlipèmies, tot això, moltes malalties d'aquest estil i, a més, discapacitats, d'acord? Per tant, torno a dir allò que dèiem de que el cos l'hem de cuidar perquè ara podem durar molts més anys i si no el cuidem pel camí arribarem a contribuir amb aquest tipus de malalties cròniques, no? Què hauríem de fer? S'ho poden imaginar, no descobreixo res.
si el tipus d'alimentació, la quantitat, que no sigui excessiva, el nostre problema avui en dia seria que sigui excessiva, no seria per dèficit, i la proporció entre els nostres aliments són els adients i l'estil de vida és també el que toca, el correcte, doncs amb això preservarem la nostra salut, no? I previndrem les malalties aquestes cròniques. Podem tenir mala sort i que ens vingui una malaltia perquè sigui un problema genètic perquè, o un accident, això ho podem tenir. Però llevat d'aquestes circumstàncies que ens poden caure d'una manera, diguem, més accidental, no? El que és la nostra evolució al llarg de la vida, si ens portem bé d'aquesta manera, anirem a favor de tot això d'aquí. En el sentit contrari, si és tot el contrari, no? Tipus, quantitat i percentatge malament i l'estil de vida és també dolent, doncs afavorim la malaltia. I entre totes les malalties cròniques, les més prevalents són les cardiovasculars i el càncer. Fins a l'abril de 2023, les dades de l'Institut Nacional d'Estadística del Ministeri d'allà de Madrid deien que la gent moria més del cor, i no ens estranyava, perquè el cor és l'òrgan que està activament funcionant al llarg de la nostra vida sense parar. Tots els òrgans funcionen, però el cor és que és una cosa super, en fi, amb gran intensitat i sense parar, no? Per tant, no ens estranyava, no? Però ja dèiem, els que ens dediquem al càncer, quan parlàvem amb els cardiòlegs ja els dèiem, això és veritat, però tingues en compte que la gent es mora del cor normalment a l'edat que toca per l'expectativa de vida de la seva població. Però el càncer, que mata quasi tant com el cor, doncs roba anys de vida. La gent perd anys de vida respecte a aquesta expectativa mitjana. Ja dèiem això. Però és que a juny de 2023, les mateixes dades de... Em sembla que ho tinc per algun lloc, si la surten ja els ensenyaré. Però les dades ja no són... o sigui, ja no és el cor. El càncer ha superat el cor amb mortalitat, un maleït rànquing, no? Perquè estem parlant del que es mor a la gent. Però és la realitat. Es mor, si continua aquesta evolució, ja s'està morint més gent de càncer que de cor. Això és un problema, perquè bueno, hi ha altres malalties, a part d'aquestes, però aquestes són les més prevalents, i les que tenen més incidència, també. Si plantegem el tema des d'un punt de vista de problemàtica de salut pública, això és un gran problema en els països desenvolupats, perquè al llarg del temps hem anat generant una sanitat molt bona per tractar les malalties agudes. Qualsevol cosa d'aquelles, un infart, un edema agut de pulmó, fins i tot altres que deixaran seqüeles segur, com un accident vascular cerebral. Tenim un enfocament molt bo pels episodis aguts, però no estem gens preparats per les malalties cròniques. El nostre Sistema Nacional de Salut no preveu, i actualment tenim moltes persones d'una certa edat ja, en el qual que són pluripatològics i polimedicats. Tan polimedicats que com no hi ha una organització encara correcta, estem en ello, jo de fet estic treballant en temes d'aquests ara, però tant així que estem generant mortalitat per culpa de la mala interacció entre els fàrmacs, que o bé un fa que l'altre fàrmac no actuï o fins i tot genera toxicitat, el que en diem iatrogènia. Estem generant morts per culpa d'aquesta mala coordinació. Dit d'una altra manera, no estem veient el malalt amb totes les seves malalties com un tot, sinó cada malaltia per separat que la veu un especialista. La diabetes la veu l'endocrino, l'osteoporosi la veu el ginecòleg, les artritis les veu el traumatòleg, l'EPOC, la bronquitis i l'enfisema la veu el pneumòleg, etc. I per separat es van instaurant fàrmacs, hi ha molta gent avui en dia amb 12, 18 o més fàrmacs al dia, que va prenent les pastilletes cada dia. No estem preparats per aquesta situació que estem tenint. I tot això ve d'aquest augment de vida i potser de les males condicions que ha tingut el nostre cos pel camí. Mira, aquí està, sí, ho tinc aquí. Aquí està a l'abril de 2023, com era el tema. I si em deixa això... No va fer això, farem el... Normalment...
Jo hauria de... No sé per què no m'ho deixa obrir. Bueno, creguin-se el que els he dit, de que el juny de 2023 el d'això ha superat el cor, el càncer ha superat el cor. Bueno, això són les nostres opcions, les que estan a les nostres mans. Si ens ve alguna malaltia o alguna cosa així, mala sort, aquí poca cosa tenim a fer. Però si cuidem el nostre envelliment, no, doncs la cosa anirà millor, fins i tot que el que seria habitual si no fem una actitud positiva. Però si fem una actitud negativa, aleshores anem cap aquí, contribuïm cap aquí. Dit aquesta introducció, no, de quin és el plantejament, que sobretot és això de que hem de cuidar el nostre cos, anem a veure primer el càncer i després la nutrició i el càncer, ja, per entrar en el tema. El càncer és la malaltia més complexa que tenim. D'acord? Aquí està ple de boletes d'aquestes que jo podria entrar, sobretot si volen saber si algú no sap el que és l'epigenètica, per exemple. Però bé, bueno, aquí el missatge és de totes les malalties són complexes i tenen més d'un factor la majoria d'elles. Hi ha malalties monogèniques, d'acord, una infecció té un sol factor, el microbi que infecta, però bona part de les malalties tenen diversos factors que actuen sobre la malaltia. De totes les malalties, la que té més factors que actuen dins d'una malaltia és el càncer. És molt, molt multifactorial. És la malaltia més complexa que tenim. Això explica que, malgrat la gent que s'està dedicant a la recerca del càncer, la quantitat de recursos, de diners que s'hi posen i tal, hem avançat moltíssim, clarament, moltíssim, però estem lluny de resoldre el problema i, si un mira la gent que s'hi dedica i els recursos, la proporció no és eficaç des del punt de vista d'una situació semblant amb altre tipus de malalt. Mirin el SIDA mateix, no? Que és un microbi, lo ràpid que s'ha avançat amb el SIDA, cosa que no passa amb el càncer. I és per això, és la malaltia més complexa que tenim. Dieta i càncer. De quina manera intervé la dieta en el càncer? Mirin, si suposem que això és la història natural d'un càncer, la gràfica aquesta, podem suposar un càncer de mama, aquí la mama neix, no? I durant un temps doncs, la seva glàndula mamària no té cap problema. Arriba un moment que comencen les alteracions i aquí comença les cèl·lules a dividir-se d'una manera que no és la manera normal. No? De moment l'evolució no és gaire ràpida. El càncer de mama s'estima que entre que comencen les alteracions surt clínicament el càncer, poden passar 20 o més anys. Vull dir que sí, té un període de latència molt llarg, s'estima. Arriba un moment que les alteracions són ja tantes que ja el creixement ja és més exponencial, ja és més problemàtic. Nosaltres podem detectar aproximadament com a més d'hora el càncer amb l'screening, amb el cribatge. Normalment, clínicament, es detecta per aquí, aproximadament, d'acord? Molt bé. I si hi ha mala sort, doncs acaba amb la vida de la persona, amb l'èxit de la persona, d'acord? Molt bé. Com actuaria, a veure que comencem amb una mala dieta. Com actuaria una mala dieta? Doncs ara posarem una altra gràfica, de fet ja ha sortit, que és aquesta d'aquí. Una mala dieta no provocaria el càncer. I jo els dic no provocaria, però dins de la nostra recerca, una de les línies és que hem demostrat que hi ha un cert tipus de greixos, que són els omega-6, que són capaços de contribuir a que apareixi el càncer, no com a carcinogen directament, sinó com a cocarcinogen. Si tenim temps i vostès ho volen saber, podem obrir la boleta d'aquella línia de recerca i els hi puc ensenyar. Però, en general, la idea no és aquesta. La idea és que el que fa el menjar aquest o altres factors ambientals que siguin estimuladors del càncer és accelerar el curs clínic de la malaltia. Un càncer que aniria per aquí, per aquesta gràfica d'aquí, doncs si hi ha un factor estimulador, com pugui ser algun tipus d'aliments, no? Doncs acceleraria l'aparició de la malaltia. D'acord? Quin seria el contrari, una bona dieta? Bueno, primer hem tret la dolenta, posar la dolenta, la que seria, si la dieta és neutra, que no té ni estimuladors ni inhibidors, doncs seria aquesta, i ara anem a veure amb una bona dieta, ara sortirà una altra gràfica, si no m'equivoco, no? Sí, aquí està sortint,
El que fem és retardar, és com frenar el curs clínic de la malaltia. Poden entendre vostès que això passa si l'origen d'aquest càncer, en aquesta zona que postulàvem d'aquí, no és molt agressiu biològicament. Si ja de bon inici les alteracions són molt grans i toquen gens molt importants i epigenèticament canvien la funció de gens que estan molt implicats en proliferació celular o amb la mort de les cèl·lules pel mecanisme que coneixem com a apoptosi, etc., o els gens supressors de tumor, si tot això és molt agressiu, doncs ja no passarà això. Aquest càncer anirà molt, molt ràpid. No? Estem postulant càncers que tenen un curs clínic, podríem dir, estàndard, o lent, però que segur no són molt agressius biològicament. Si és molt agressiu biològicament, això no hi ha qui ho pari. Quan jo començava amb aquests temes, aquests càncers els dèiem los enanos calientes, perquè en aquella època es feia termografia i la termografia sortia quan era un tumor petitet que després veies que havia crescut molt ràpid, veies que aquell tumor a la termografia sortia molt calent, perquè la termografia mira la temperatura. I si està molt vascularitzat el tumor, que és el que els hi passava amb aquests, sortia molta temperatura que el recollia la termografia. Li dèiem els enanos calientes. No? Bueno, pues si és un càncer d'aquests, tot això no és vàlid. Predomina l'efecte càncer sobre l'efecte dieta. Però si és modulable, la dieta té un paper. I són la majoria els modulables, la gran majoria. Aquest seria el paper, en principi, de la dieta. Modular el curs clínic de la malaltia. Si el càncer és molt poc agressiu, fins i tot amb un estil de vida correcte, que inclou una alimentació correcta, podríem suposar que la persona arriba fins aquí i es mor amb el seu càncer, es mor d'una altra cosa, es mor d'un infart o d'un accident vascular cerebral o d'un té, d'un tromboembolisme pulmonar, del que sigui, que li toca per la mare. Es mor als 96 anys, per exemple. No? I amb el seu càncer, que potser ni se n'ha enterat, perquè el càncer ja no era agressiu d'entrada, i ha tingut un bon estil de vida, una bona dieta, i per tant ha anat frenant l'evolució d'aquest càncer que ja no era molt ràpid de res. M'explico? M'estan seguint? Sí? Vinga. Anem a veure quina és la situació del càncer de mama. El càncer de mama és el que hi ha més en tot el món. Si mirem totes les dades de càncer de mama del món, això és la incidència. Incidència són nous casos a l'any. Doncs bé, la prevalència, que són els que hi ha en el país d'aquest, o en aquest cas en el món. Això és per 100.000 habitants, sempre es fan per 100.000 habitants les dades. Molt bé. Però la mortalitat ja veiem que és el segon. Va a nivell mundial, va seguit del càncer de pulmó. Les dades, diem espanyola, de la red espanyola de registre de càncer, el mateix. Mama el primer i en els homes la pròstata. Anem a veure. Dieta i càncer de mama. Jo ara, la xerrada està dividida en dues parts, les dades de tumors humans en persones i les dades experimentals. Les dades experimentals són les del nostre grup, que portem ja 39 anys investigant sobre aquest tema. Així que tenim unes quantes dades. I passaré, si més no, un resum de les principals coses que hem tret. De moment anem als estudis en humans, que són estudis fonamentalment epidemiològics, d'acord? Això ho passem. Mirin, el 2001, la Unió Internacional contra el Càncer va començar a fer aquest tipus de gràfics en el qual hi ha una distribució geogràfica del càncer de mama. En vermell són els que n'hi ha més i en verd fosc els que n'hi ha menys. I ja aquí es pot veure que els països desenvolupats tenen més càncer de mama. Bueno, Argentina és un país desenvolupat, però si parlem de dieta, els argentins tenen una manera de menjar molt curiosa, perquè tenen un munt de costa, però no mengen peix, ni mengen verdures, només mengen que la sal. Tenen un tipus de menjar que no és gaire saludable. Bueno, aleshores mirin com estava l'estat espanyol. No sé per què això, estic una mica llarg. Està en taronja, no està en vermell. Està aquí. Per tant, taronja és entre 52,2 i 34,2, d'acord? Sí. Set anys després es torna a fer el mateix mapa, no? I ja estem en vermell. Són els mateixos, genèticament són els mateixos. Què és el que ha canviat? Doncs la forma de viure, d'acord?
ens hem posat en els països industrialitzats, no? Desenvolupats, i ja estem en vermell com tots aquests països diguem més avançats. El 2012 la cita ha canviat els colors, ara no ho fa l'OICC, ara ho fa la Unió Internacional contra el Càncer, però és igual, és el mateix tipus d'estudi, i ja estem també en el color més fosc, en el que n'hi ha més. I si anem al 2020, aquí hi ha una bona notícia. Seguim estant entre els que més tenim càncer de mama, però si mirem la mortalitat, això és mortalitat, mirin el color aquest, dels que la gent es mora menys. Per què? Doncs per els avenços tècnics, òbviament. Hem millorat tant el diagnòstic com el tractament, les dones estan més sensibilitzades a visitar-se i, per tant, els tumors s'agafen molt abans, que no s'agafen en estadis avançats, sinó en estadis primerencs. I, per tant, entre la bona tecnologia i el bon abordatge, no?, de diagnòstic i de tractament, doncs, molt càncer de mama, però dels que menys mortalitat tenim. Com s'estudia aquest tema de la nutrició i el càncer a nivell humà? Doncs són les dades... Es pot fer d'altres maneres, eh? Nosaltres ho hem fet d'altres maneres, però es fa epidemiològicament. Els estudis epidemiològics tenen diferent grau de fiabilitat. Aquí estan els més fiables, que són els metaanàlisis, no sé si saben què és un metaanàlisi. D'anàlisis és agafar anàlisis que han fet uns altres, que ja són bons. Els ecològics són els menys bons i els analítics són els millors. I entre els analítics, els millors són aquests, els prospectius de cohorts. I aquí hi ha els cas control. No? Pues s'agafen estudis d'aquests, es reuneixen, es reanalitzen conjuntament tots, s'homogenitzen primer, perquè tinguin les mateixes condicions d'anàlisi, i després es tornen a reanalitzar. Amb l'avantatge que això té, que si agafen tres estudis, per exemple, i aquest d'aquí, un té 1.000 participants, l'altre té 2.000, l'altre té 3.000, doncs quan es fa el metaanàlisi són 3 i 2, 5 i un 6, són 6.000 participants, el qual augmenta la potencialitat del resultat i la fiabilitat, d'acord? El metaanàlisi és el més fiable. I anar baixant, d'acord? Fins els més dolents són aquests d'aquí. Però ara veuran que tot i així tenen el seu valor. Anem a veure aquests primers, els de correlació per països. Com es fa això? Pues aquí el Ministeri d'Agricultura diu en aquest país la quantitat de greix que es consumeix per dia i per no sé si per total o per habitant, es pot fer de les dues maneres, és tant. I després el Ministeri de Sanitat d'aquest mateix país diu quan s'han mort per càncer de mama? És molt xic, mortalitat. Quan s'han mort? Tants. I quan fas això surt aquesta gràfica que, com veuen, té una bona correlació. Es pot veure aquí que hi ha una bona correlació. On està l'estat espanyol? Doncs aquí ho tenen, una zona més o menys intermitja, com passa amb els països mediterranis, que són els que han sortit de color verd. Si mirem els països, si veiem els que veiem que tenien poc càncer de mama, són també els que mengen menys greix. Aquí està Egipte, Equador, República Dominicana... Japó és una excepció, però els japonesos també mengen d'una manera molt particular, i tenen un estil de vida també particular. Però bueno, aquí està el Japó, que seria una excepció. Però Costa Rica, Venezuela, Xile, etc. Per contra, si anem als que estan aquí dalt, que tenen més mortalitat per càncer de mama i també mengen més greix a nivell global, per càpita, no? Grams per dia. Doncs miren quins països hi ha aquí. Aquí hi ha Itàlia, Austràlia, França, Hongria, Suècia, Àustria, Nova Zelanda, USA, Irlanda, Uruguai, Irlanda, Regne Unit, etc. Per tant, torna a sortir el mateix que amb aquest tipus d'estudis. Torna a sortir que els més desenvolupats són els que mengen més greix i són els que alhora tenen més mortalitat per càncer de mama. Però això no és més que una associació. Aquí no hi ha causa-efecte, no podem inferir que menjar més greix provoca càncer de mama. Com ho és, per exemple, això. Com ho és, per exemple, si un vol estudiar, això s'ha fet, si un vol estudiar el consum de margarina, això s'ha fet, els americans ho han fet a l'estat de Maine, i poden correlacionar que menjar més margarina ve a ser el mateix que tenir més taxa de divorcis, no?
però ja em diran si això té a veure amb els divorcis, no? Són dos fets que covarien junts, però no necessàriament un és causa, no és causa-efecte, no? Com també ho seria, per exemple, als anys 50 o 40, portar pantalons i càncer de pulmó. Segur que hi havia una correlació total. Per què? Podem explicar-ho, perquè només portaven pantalons els homes, en general, no? Potser hi havia alguna dona, però en general els homes, i són els únics que fumaven, no? Aquesta és la causa, el tabac, no? Però no portar pantalons. Però es pot trobar l'associació. Com també avui en dia, si un mira el nombre de satèl·lits, que va mirant any per any, el nombre de satèl·lits que hi ha allà i l'esperança de vida, va pujant el nombre de satèl·lits i l'esperança de vida. I es pot correlacionar. Però són els satèl·lits els que augmenten l'esperança de vida? No. És la tecnologia que és capaç, per una banda, d'enviar satèl·lits cap amunt i per l'altra de generar el necessari perquè l'esperança de vida vagi augmentant. D'acord? És la tecnologia. Per tant, una associació, com els deia, són dos fets que covarien junts. Però no, és casual, però no és causal. És una associació casual, però no causal. D'acord? Ara bé, si resulta que hi ha un munt de metanàlisis que et diuen la quantitat total de greix està relacionada amb el càncer, tant amb la incidència com amb la mortalitat, i això està passant, hi ha molts que ho diuen, doncs clar, ja és un altre factor, no? Si això és reproductible i està associat a dades fetes amb models experimentals, doncs al final tot lliga amb el mateix sentit, entenen la idea? I per tant, potser ja ens ho comencem a creure. Un altre, que també seria com a estudi poc fiable, però que és molt clar de la relació, és aquest d'aquí, les migracions de població. S'han fet a diversos llocs, aquí en els principals. Imaginem dones japoneses, al Japó càncer de mama molt poc, d'estómac moltíssim, però de mama poquíssim. Per contra, quan les japoneses se'n van als Estats Units a viure, quan han passat una, dues o tres generacions, les filles d'aquelles japoneses, si tu mires la població de japoneses que ja porten allà tres generacions visquent als Estats Units i mires les americanes, les taxes d'incidència i mortalitat de càncer de mama són les mateixes. I la genètica és exactament de japonès, de japonesa, vamos, d'acord? Per tant, els factors ambientals està clar que tenen a veure amb el càncer. Els analítics, els hi faré un resum molt ràpid perquè no tinc més temps de més, ja m'agradaria. Farem un resum molt ràpid. Comencem pels factors de risc. Això els epidemiòlegs ho han estudiat tot. I aquí hi ha el resum. Si mirem el risc, busquem el màxim risc, el té l'alcohol. Obriré l'alcohol perquè vegin una mica les coses que tinc aquí com són. L'alcohol és el que té l'evidència més alta d'augmentar el risc de càncer de mama. I a més, és tremendo perquè, miren, hi ha un consens que reuneix tots els estudis que n'hi ha, o pràcticament tots, del món, que està fet per la World Cancer Research Foundation, l'American Institute for Cancer Research, no? I aquest estudi determina clarament això que veuen aquí. Els consens el que et diuen és que des del primer vas ja genera risc i que és independent del tipus d'alcohol, tant se val que tingui 40 graus com que sigui un vinet de 12 graus. Això jo ho trobo una mica exagerat, perquè és cert que hi ha altres estudis que diuen que el risc està en funció de la quantitat i del temps de consum, que sembla més lògic, no? Però el cert és que els consensos aquests, que són els que tots seguim, en principi determinen que l'alcohol, sigui el que sigui, la quantitat que sigui, és de risc i el factor epidemiològicament més clar de risc de càncer de mama. És independent de l'estat de l'activitat ovàrica, és igual a la premenopàusica que a la postmenopàusica, diuen tant. I veure aquí hi ha els mecanismes. Té a veure amb l'augment d'hormones sexuals femenines principals, els estrògens, que jo els explicaria per què poden ser carcinògenes. Hi ha més estrògens perquè augmenten l'activitat d'aquest enzim, les aromatasses. Quan la dona ja és menopàusica no té estrògens de l'ovari, però sí té els estrògens de les suprarrenals,
que les aromatases en teixit perifèric, com el greix, que la dona menopàusica té més greix que la premenopàusica, doncs converteixen aquests andrògens, la delta 4 androstendiona, la DHA sulfat, tots aquests els converteixen en estrògens. Per tant, la dona postmenopàusica continua tenint alo d'estrògen. I més activitat aromatassa n'hi ha, més estrògens n'hi ha. A més, metabòlicament, els estrògens els costa més eliminar-se, metabolitzar-se. Tant per això, metabòlicament, com pel dany hepàtic que genera l'alcohol, si se n'abusa, clar. Si el fetge es va fent malbé, aleshores no pot metabolitzar, no pot eliminar els carcinògens i els estrògens. No? L'alcohol aporta moltes calories, que també li va bé al càncer, que és una cèl·lula que necessita molt combustible, és afavoridor de l'obesitat, i l'etanol per si mateix té un metabòlit, és l'acetaldehid, que és capaç de provocar mutacions directament, és genotòxic. Per tant, per tots aquests mecanismes, l'alcohol sembla ser que està el primer a la llista, ja ho veuen, aquí dalt el primer. Què més hi ha evidència alta de risc? Doncs el cuinar. Vostès recordaran que el 2015 va sortir un escàndol de la carn vermella i de la carn i dels aliments processats, se'n recorden? Que deien que era cancerígena i tal. Ha passat el temps, ha passat 9 anys, i ara la idea que tenim és que efectivament hi ha un augment del risc, però que no és un risc ni tan sols tan alt com pugui ser el del fumar o el d'altres, o el mateix alcohol, d'acord? Però continuem dient que hi ha un cert grau de risc. Però sobretot és amb el càncer colorectal. També amb la mama, però és un risc que si no se n'abusa molt de la quantitat de carn no hauria de representar un factor important, d'acord? Ara bé, el cuinat, si se sobrepassa la temperatura i cremem les carns, cremem el pa, cremem els pebrots, o, saben allò que surt aquella carbonilla, que això fa 5 anys, jo els hi trauria tot el que hi ha allà dintre de la carbonilla aquesta, entre ells els famosos hidrocarburs aromàtics policíclics, dimetilbenzantracè, metilcolantrè, benzopirè, etc, etc. Tot això és carcinogen claríssimament. Per tant, jo els recomanaria que quan facin una botifarra o així, si està molt cremada, agafin el ganivet i li treguin la carbonilla, perquè això està claríssimament demostrant que no ens convé. Altres problemes són el greix total, que hi ha una certa evidència alta, també, i dintre dels greixos, els saturats. Els saturats són els greixos animals, els greixos que estan en la carn animal. El greix visible i a vegades no visible. A vegades menges carn i no veus el greix perquè no n'hi ha tant i no és visible, però també n'hi ha. Però si a sobre és visible, com pugui ser a vegades amb el... Quina pena, oi? Perquè tu agafes un pernil d'aquells bo i tal, que té aquell greix, que és el que li dona el sabor més bo, no? Des del punt de vista organolèptic és el millor. I els jolines, allò que diuen, quan es fa broma, no? Que el que és bo o engreixa o és dolent, o no sé com ho diuen, o engreixa, no? Bé, doncs, el greix saturat és d'això. Aquí no surten ni els omega-6, que no tenen evidències inconsistents, ni surt l'oli d'oliva, que són els monoinsaturats omega-9, no surt aquí, això. I per contra, experimentalment, jo els diré que són... Els omega-6 són els més eficaços experimentalment en estimular el càncer de mama. Però no surt epidemiològicament. Proteïnes no hi ha gaires evidències, tot i que s'ha parlat molt de la caseïna i de la soja també, que els diria per què. Els sucres tampoc sembla que donin problemes de risc i ja està. Si anem als factors beneficiosos, el més clar... Perquè s'estudien a vegades aliments, a vegades són part dels aliments, no? O a vegades són dietes. No? Pues de tot, el que té evidències més altes és el que hauria de ser la nostra dieta, que és la mediterrània. I aquí vegin una mica ràpid el per què. Perquè és antiinflamatòria, per tot això... Hi ha molts antioxidants, que també podríem parlar dels antioxidants, si sempre són bons, ja té la seva part fosca també els antioxidants, però en principi són bons. I després li atribueixen molt a l'oli d'oliva, sobretot al sencer, al verge extra.
La piràmide jo els recomanaria de seguir-la. La dieta mediterrània com a tal, jo sóc dels que considera que no existeix, però ens hem hagut d'inventar un codi de conducta alimentària donat a l'estil de vida que tenim actualment, què ens convé menjar per la forma com vivim actualment en els nostres països. No? I això és la piràmide de la dieta mediterrània. Ja veuen que la carn, un cop per setmana, dos racions un cop per setmana. Bueno, la resta, si anem dins d'aquest resum ràpid, evidència alta també a l'activitat física. Cada cop se li està donant més valor a l'activitat física, que hauria de ser moderada i continuada. Activitat física i una bona dieta i una bona activitat física, correcta, sembla ser que és font de salut molt clara. Hi ha moltes dades, cada cop més. Després, si mirem els greixos, hi ha algunes evidències per l'oli d'oliva al sencer, el verge extra, i pels omega-3, que són els del peix blau, de l'omega-3. Els omega-6 haurien d'estar per aquí, com a risc, però ja els he dit que no sortia. I aquí podríem dir alguna cosa, però per raons de temps no hi entrarem. Òbviament, fruites i verdures i peix gras, que ja n'hem parlat, no? Omega-3, sigui amb l'aliment o sigui separat i sense abusar, estarien entre els saludables. I dic sense abusar perquè una gran quantitat d'omega-3 ja no és saludable. Quan vas a l'excés, hi ha problemes amb les vies de la coagulació, etc. O sigui, hauria de ser en el consum correcte d'omega-3. Però en aquest cas entraria dintre dels productes saludables. Hem fet un passe brutal, Sí. Hem anat molt ràpids. Bueno, els epidemiòlegs són conscients de que els seus estudis no són totalment fiables perquè no es controlen bé les variables epidemiològicament i, a més, perquè hi ha problemes de factors de confusió, i sobretot les enquestes, nosaltres a l'estudi en humans les passem, les enquestes, i és tremendo, perquè depenen, el resultat pot dependre de l'enquestador i les persones responen bastant subjectivament, bastant subjectivament. Per tant, hi ha tota una sèrie de factors que ells mateixos posen d'això així en la llista, no? De dir, som conscients de les limitacions que tenen els nostres estudis. D'acord? Ara bé, el que els deia abans, si hi ha diversos estudis i tots van en el mateix sentit, si són reproductibles i a més en models experimentals treus el mateix, al final te'ls acabes creient. I això és una mica el balanç que he fet molt ràpid amb l'enfocament que els he fet dels resultats de les dades analítiques. Em segueixen encara? Estan molt cansats o què? No? Sí? Els interessa el tema? De debò? Són molt amables, vostès. Bueno, la dieta té un paper també amb la dona que ja té un càncer de mama. Al principi dèiem, si ja té el càncer no hi ha res a fer amb la dieta, i no és del tot veritat. En primer lloc, o sigui, ara, els oncòlegs plantegem la intervenció nutricional saludable, l'activitat física, com els he dit, moderada i continuada, i el control del pes. A vegades també hi ha una línia aquí d'enfocament psicològic, perquè quan cau una malaltia d'aquestes, a vegades la persona entra en situació complicada. Bueno, d'entrada, jo els hi puc dir, si tu tens una bona dieta, que és aquesta d'aquí dalt, no estàs afavorint, com aquí, el desenvolupament del càncer. Això ja és bo. Ara, el que no has d'esperar és que amb la dieta curaràs el teu càncer, com algú diu, fins i tot metges, han fet llibres i tot, que diuen que s'han curat un càncer d'ovari, això no s'ho creu ningú, vamos. Càncer d'ovari en estadi 4, que se l'han curat amb dieta. Impossible, jo ja els hi puc assegurar, però hi ha gent que ho diu. No, jo els hi diria, la meva versió amb tot el que jo sé, és que amb la dieta no curaràs el càncer. Però si pots deixar, primer, evites que hi hagi una mala dieta que te l'acceleraria. Per tant, això ja no passa. Però és que, a més, els que es dediquen a fer recerca sobre això diuen que les seves malaltes tenen millor resposta al tractament, l'organisme està en millors condicions, l'activitat física dona com una certa moral, quan fas activitat física et trobes millor, i millor resposta al tractament, menys
recurrències, recaigudes de la malaltia. Els estudis epidemiològics amb aquest tipus d'enfocaments parlen de que augmenta la supervivència a nivell poblacional, comparant la població que no ho fa amb la que ho fa, no? Augmenta la supervivència i, sobretot, veuen que el famós cansament de la quimioteràpia, no? La fatiga aquesta extrema, doncs, que disminueix, que està millor, vamos. Per tant, ja té un valor. Nosaltres hem fet, en un cert moment, que no els hi trauré, però si algú tingués interès l'ensenyaria, el que vam fer és, la dieta no et cura el càncer, però té algun efecte sobre els fàrmacs per tractar el càncer? I a nivell, amb uns estudis preliminars i in vitro, amb cel·luletes, no amb un organisme viu, sinó amb cel·luletes, semblava que hi havia un efecte sinèrgic, que és el que si obrís la boleta sortiria aquí. Hi havia un efecte sinergi, de manera que augmentava l'eficàcia del tractament amb determinats àcids grassos. D'acord? O sigui, podien col·laborar, podríem dir. Aquí acabaria la primera part i entraríem a les dades experimentals. Quant de temps? 10 minuts. No nos da para mucho, però explicarem alguna cosa. Jo vaig generar el meu grup l'any 84, per tant, portem 39 anys, perquè vaig dir que el primer any, any i mig, a posar en marxa tot el procés. Per tant, portem 39 anys investigant aquest tema. Primer els hi haig de dir que de tot el que mengen les dones, estem parlant de càncer de mama i per tant dic dones, el que, de tot el que està més relacionat amb el càncer de mama són els greixos. Això ho sabem ja des de 1942, en què el senyor aquest, el Tannenbaum aquest, va agafar, va posar ratolins i els hi va donar gran quantitat de greix, greix saturat. Els explicaria els detalls, però no ho faré. Només això, no va fer res més. I en un altre grup li va posar una quantitat normal del mateix greix. I els animalets aquests, que tenien molta quantitat de greix, al final de l'estudi va mirar la quantitat de càncer de mama i ja veuen que aquí n'hi ha un munt de càncer de mama. Aquest és el primer resultat que va sortir. Després va venir aquest canadenc amb el que hi vaig treballar jo al principi, que va estar en contacte molt de temps, el Kenneth Carroll, un canadenc, i ja va començar a mirar tots els tipus de greixos. I quan va mirar tots els tipus de greixos, ja vam començar a saber que els greixos problemàtics pel càncer de mama eren els omega 6 i els saturats. Saturats són els animals i els omega 6 estan a molts aliments, però els que més n'hi ha són els olis de llavors, com el girassol, el blat de moro, el cotó, tot això. Aquí ho tenen. Aquests són els tipus de greixos, els principals tipus de greixos. Els poliinsaturats omega 6, olis de llavors, els saturats de procedència animal, aquests són els omega 3, que són el del peix blau, per exemple, i l'oli d'oliva, que és un monoinsaturat omega 9. Nosaltres investiguem amb un model experimental en el qual fabriquem nosaltres el carcinogen, induïm nosaltres els animals amb aquest catèter de pediatria, fem una instil·lació glucogàstrica i la rata, com té diversos parells de glàndules mamàries, surt més d'un tumor. Aquí els tenen els tumors, a vegades surten molts. I a més preparem les dietes, la dieta control, normolipídica i les dietes hiperlipídiques, i tenim dos variables, les dues que... Aquesta és la que vam començar a treballar, l'omega 6, però quan vam descobrir el primer mecanisme van sortir dades que ens donaven a entendre que l'oli d'oliva podia fer el contrari que l'omega 6. L'omega 6, pels estudis que els he dit, ja sabíem que accelerava el càncer de mama, però en el primer mecanisme que vam descobrir va sortir l'oli d'oliva i el vam incorporar. A més, treballem amb cèl·lules in vitro, tenim diversos tipus cel·lulars, de cèl·lules que són, aquestes són humanes, i que cobreixen tots els tipus de càncer de mama, des del luminal A al triple negatiu, no? I després també tenim cèl·lules del model experimental, dels tumors aquests d'aquí, d'acord? Que són triple negatius també. I aquestes cèl·lules les sometem o bé a àcids grassos d'aquests greixos, o bé el mateix oli sencer, que si volen els explicaria com ho fem. I també el que fem és digerir l'oli,
digerir-lo al laboratori, amb enzims salivals, gàstrics, duodenals, biliars, fem una digestió amb els sucs, posem les sals també i les temperatures i els pHs i tot això, no? El digerim i posem la cèl·lula. Després també fem estudis en humans, que no tindré temps d'explicar-ho tot, però si dona temps a les preguntes podem fer-ho. Què surt amb aquests estudis? Doncs mirin, quan jo... aquí poder ser que... clínicament i morfològicament, quan nosaltres fem això, què passa? Doncs això seria l'omega 6, aquest d'aquí seria l'oli d'oliva i el blau és el control normolipídic. Els tumors, jo els dic als meus becaris, als meus postdocs, i els hi deia, i encara els hi dic perquè encara estic treballant amb ells, i els hi deia, mira, en aquest grup que hi ha l'omega 6 els tumors sortiran abans. N'hi haurà més individus afectats, n'hi haurà més quantitat de tumors i generalment seran més grans. A vegades no era el cas, de més grans. Però l'explosió del càncer és brutal amb l'omega 6, com ja estava descrit anteriorment. Nosaltres ho hem fet amb més, una mica diferent, més complet, però ja estava descrit. No? Què passa amb l'oli d'oliva? Doncs o serà normal el control, malgrat haver la mateixa quantitat de greix, o hi haurà un valor intermig, que aquí no està del tot representat, d'acord? Però no serà mai tan alt com l'omega 6. Clar, per dir l'essencial hauria d'obrir aquí. Això són resultats reals, però no és això el que volia jo ensenyar. Aquí ho tenen, el verd és el mateix de sempre, el blau el mateix i el vermell el mateix, i sempre veuran. No, no és això el que jo volia ensenyar. Aquí. Quan els meus patòlegs miren al microscopi els tumors, em diuen els tumors omega 6 hi ha moltes més mitosis, l'índex mitòtic és més alt i significativament que no pas amb el control o amb els grups de l'oli d'oliva, que n'hi ha menys. N'hi ha perquè hem induït el càncer, l'hem provocat nosaltres el càncer, però no n'hi ha tant. Quan mirem la densitat de la glàndula mamària és una cosa espectacular, perquè mirin, això és el que normalment trobem amb els grups control, això és el que normalment trobem amb l'omega 6, ja veuen que és molt més dens, i quan mirem l'oli d'oliva és que és més baix, la proliferació celular de la glàndula mamària és inferior fins i tot als animals control. Vull dir que és espectacular aquesta realitat. No? Els anatomopatòlegs, amb aquests 11 paràmetres anatomopatològics, em diuen, no, la major part dels tumors omega 6 són d'alt grau de malignitat, el patòleg, ens ho diu l'anatomopatòleg. I per contra els de l'oliva, en general, a vegades no, a vegades algun d'ells s'escapa, no, d'aquest enfocament general, però són de més grau, més baix grau de malignitat. Bé, això ja ho hauríem explicat. Això són tots els mecanismes que nosaltres hem descobert. Tot això són mecanismes estimuladors dels omega 6 i tot això són mecanismes protectors de l'oli d'oliva verge extra. De tots aquests, aquí hi ha els principals. Deixi'm que, permeti'm, si em permets, que els ensenyi el de la membrana que jo els he dit. Jo els he dit, algú els he dit al principi, si m'han seguit. Vostès creuen que les cèl·lules d'aquests tumors són iguals si l'individu menja un tipus de greix o menja un altre tipus de greix? Jo els hi deia, depenent com mengis, l'estructura i la funció pot ser diferent, no? Però nosaltres això ho hem arribat a demostrar, no? I jo crec que aquí sí valdrà la pena, almenys perquè tindran una mica la idea de com treballem. Si anem a la caracterització de la cèl·lula tumoral, jo els hi diré, mirin, la membrana dels tumors que han tingut dieta omega 6 és una membrana que tot el que té molecularment porta a la proliferació celular, a que allò sigui més agressiu biològicament. Quan miro les membranes dels que han tingut l'oli d'oliva verge extra, és una membrana que frena la proliferació, ja més sabem com, per què, i la via, hem estudiat diverses vies de transducció de senyals, i una d'elles ens ha donat una mica de solució, segur que no és tot, però ha donat una explicació. I a més, una part d'aquests tumors evolucionen cap a l'apoptosi, cap a la mort celular genèticament programada, que jo entenc que vostès saben què és l'apoptosi. Miren, això és la membrana de la cèl·lula, això seria els lipid raft,
és la membrana més organitzada, que té aquestes invaginacions que són les cavèoles, i això és la membrana soluble. I aquí tenen les característiques. Aquesta és rica en colesterol, esfingomielina i àcids grassos saturats, i aquesta és molt insaturada. Té monoinsaturats i poliinsaturats, la soluble. Bueno, pues, quan jo miro els lipid rafts, que són tallant la major part dels canvis, miren què trobo aquí. D'entrada, trobo que estan augmentades molècules. Aquí hi haurien els resultats. Aquí hi ha el resum, eh? Aquí hi ha els resultats. D'entrada, trobo que aquells factors de la membrana que estan implicats en proliferació celular, com la fosfatidilcolina, fosfatidiletanolamida, inositol i serina, estan augmentats. Quan arribem aquí, ja els veuen que estan disminuïts, amb l'oliva. Aquí estem amb els omega 6. El colesterol, que és fonamental pel funcionament d'aquest tipus de membranes, està augmentat, mentre que aquí està en valors que no són significativament diferents al glucoterol. Això seria l'oliva. I a més, fixi's que aquí hi ha el que s'espera, no? Si prenen omega 6, els àcids grassos omega 6 estan enriquits. L'àcid linoleic i l'araquidoni està augmentat. Per tant, una membrana més insaturada, més fluida i, per tant, més a favor de la proliferació. Però després hi ha una cosa que és fonamental, que són aquí unes plataformes de ceramida, que això està involucrat amb l'apoptosi. De manera que quan la membrana té un augment... Mira, si la membrana és rica en lipid raft, en colesterol, esfingomielina i aquests valors d'aquí, inositol i colina, i aquí sí que ho tenen resultats. Val? Aquí el veuen, l'omega 6 és aquest i l'oliva és aquest. No? Doncs si està enriquit amb això, és una membrana que se li diu chol raft, de lipid raft, chol raft, i que està relacionada amb proliferació i supervivència. I això és el que trobem en els omega 6. Mentre que en el cas de l'oli d'oliva, que està, ja veuen que les plataformes aquestes de ceramida esfingomielina estan molt augmentades, i quan passa això hi ha també més colesterol, com és hi ha menys colesterol o normal, com és el cas, i a disminució de la fosfatidiletanolamida, estem amb els CERRAF, que són a favor, diguem, de l'apoptosi. I per què a favor de l'apoptosi? Perquè estic anant molt ràpid, si volen després podem entrar. Però els hi volia ensenyar perquè tinguin una idea de com treballem. No? Intentem anar al mecanisme més íntim que ens expliqui per què clínicament veiem que els tumors omega 6 proliferen molt i els de l'oliva no proliferen tant i a més fins i tot ja augmenta la mort d'aquests tumors, es van regressant. No? I aquí aquest enzim que és capaç de treure l'esfingomielina, li treu un grup de l'esfingomielina i la transforma en ceramida, que això ho tinc aquí si volen saber-ho, en algun moment. I quan hi ha plataformes de ceramida, el que fan és com agrupar, com si fos un imant, no? Que el que fa és concentrar receptors de mort. Nosaltres hem estudiat un d'ells, que és el C95-FAS, i receptor de mort vol dir que quan arriba el lligand d'aquest receptor, la cèl·lula aquella entra en mort genèticament programada, que és l'apoptosi, entenen? I això és el que passa amb l'oliva, a través d'aquest tipus de mecanismes, d'acord? Hi ha una altra cosa que és fonamental, és que el fet de que entri aquí àcids grassos monoinsaturats, veuen que aquí estan augmentats, l'àcid oleic, que és el de l'oli d'oliva, està augmentat. Quan entra això a la membrana, altres autors han descrit que el que fa és provocar tots aquests casos. Bueno, no entro en més detalls perquè ja he anat massa ràpid i sé que no m'han seguit bé perquè això no es pot explicar bé d'aquesta manera. Però sí els hi vull dir que què està passant aquí? En aquells animals que tenen tumors que nosaltres hem provocat, que la seva dieta és l'oli d'oliva aquest bo, el verge extra, aquest tipus d'alimentació canvia l'estructura de la membrana i aquella membrana es genera tot això... M'ho salto. També ho hem fet in vitro, aquí. Veuen aquestes coses d'aquí? Veuen aquestes protuberàncies? Quan la cèl·lula entra en apoptosis passa això. I aquí veuen que el tractament és amb oli d'oliva.
també ho hem fet in vitro i també hem fet en microscopia electrònica, que hem identificat. Veuen aquí les caveoles, les veuen? I les parts més gruixudes, això són zones de lípid raf que no contenen caveoles. O sigui, ho hem identificat tot. Aquests canvis, i amb això ja no entro en més històries, aquests canvis, vam estudiar diverses vies de transducció de senyal. Per què prolifera la cèl·lula? Perquè li arriba una senyal aquí dalt, arriba una senyal als receptors que hi ha a la membrana, un lligand, i aquest lligand arriba el seu missatge, arriba fins al nucli, i aquest missatge és s'ha de proliferar, aquella cèl·lula prolifera, i això és el que fa el càncer contínuament. Les cèl·lules normals també ho fan, però quan ja no cal que proliferin, ja deixen de proliferar. Però el càncer continua proliferant sense parar, d'acord? Com l'oli d'oliva frena aquesta proliferació? Doncs mirin, traient les caveoles, que no els he ensenyat aquest resultat, però buida les caveoles per culpa de que elimina els àcids grassos saturats, aquella membrana li canvia l'estructura, desapareixen bona part de les caveoles i aleshores la via aquesta de transducció de senyal a través d'aquest, veuen aquest oncogen, coneixen l'oncogen RAS, que és un oncogen molt important. Les proteïnes, el coneixen o no? No? Bueno, és una proteïna fonamental que és la que porta la senyal fins al nucli, d'acord? Si vostès miren aquestes taques d'aquí, mirin el cas de l'oli d'oliva com està la taca. La immunoreactivitat ha baixat quantitat. Això va ser dels primers resultats que vam treure. Però ara sabem què passa a aigües avall amb les MAP quinases, amb la ERK1-2 i amb la PI3 quinassa que té, i això també porta a l'apoptosis, que com és lògic també l'hem estudiat. L'hem vist al microscop, això tinc un vídeo, i tot això són resultats d'apoptosis. Mirin aquest. Aquest és brutal, també. Veuen aquí la quantitat de caspasa 3 que n'hi ha? Tot això vol dir que la cèl·lula s'està morint. A la pràctica i d'una manera fàcil, els animals que estan menjant a la dieta oli d'oliva, els seus tumors, ha canviat l'estructura de la membrana. Aquesta estructura no deixa que la via normal perquè la cèl·lula proliferi funcioni, evita que funcioni i, per tant, el tumor prolifera menys. I, a més, els canvis moleculars que generen el citoplasma fan que es generi una tendència no cap a la proliferació, que ja està frenada, sinó cap a la mort celular per apoptosi. Bueno, tot ho fem, em sap molt de greu haver-ho d'haver fet així per culpa del temps. També ho hem fet de tot, però això no ha funcionat. Això de citometria de flux amb el potencial de membrana mitocondrial i no ha funcionat. Us explico quatre coses d'això, però quatre, i acabem. En el nucli hem fet estudis d'ontologia gènica i de transcriptòmica que ens donen a entendre que és molt important les primeres etapes de la vida. El que mengen els nens abans de la pubertat, nens i nenes, abans de la pubertat, és molt important, sobretot a les nenes, perquè s'obren finestres de susceptibilitat, de possible transformació o no, o de resistència a la glàndula mamària. Això ho hem fet a l'estudiar el genoma complet en el nucli. I, degut a això, vam posar en marxa l'estudi de la pubertat. Vostès saben que les nenes petites avui en dia hi ha un bon número d'elles que estan tenint la seva primera regla als 8 anys. Ho sabien, això? Sí, hi ha gent que ho sap perquè cada cop va més en augment. Això, 8 i 9 anys, que això era impensable fa 10 anys, fins i tot, era impensable. Ja hi havia algun cas, però no. Les regles tenia els 11, a partir dels 11, més aviat els 12, no? 13, a vegades 14. Avui en dia això s'està accelerant. I, per altra banda, s'està retardant la menopausa. Jo he tingut malaltes amb 56 anys, sense cap senyal de menopausa, sense cap trastorn, sí, sí, ni canvis amb la regularitat, ni tensió mamària, res de res. Per tant, fixi's que si abans l'interval de vida reproductiva de la dona era aquest, ara, si s'accelera la pubertat, anem cap avall, i si es retarda la menopausa, anem cap aquí. Això vol dir que la dona té més temps l'activitat ovàrica, no? Podríem parlar per què, també, no? Com això vol dir estrògens, i els estrògens poden tenir una acció carcinogènica, que per això un dels tractaments del càncer de mama és l'antihormonal, és frenar els estrògens, hi ha tres línies de tractament hormonal del càncer de mama, no?
Doncs clar, és un augment del risc, d'acord? Una menarquia, una aparició de la regla primerenca, és un factor de risc de càncer de mama, com ho és la menopausa tardana, d'acord? Bueno, doncs, jo els explicaria, obrint la boleta, que l'oli d'oliva no accelera tant la pubertat, que l'omega 6 l'accelera molt i que ho hem demostrat clínica, morfològica, comptant totes les estructures del cicle ovàric i veure que les primeres ovulacions apareixen amb l'omega 6 i molecularment amb la quispectina, que és l'hormona primera que sabem que posa en marxa el cicle reproductor de la dona. Sigui la primera vegada en el moment de la pubertat, sigui posteriorment amb els cicles menstruals. O sigui, quispeptina és la que a nivell de l'hipotàlam estimularia la LH-RH de l'hipotàlam i aquest faria la LH-FSH a la hipòfisi, bueno, a l'hipòfisi, i de la hipòfisi hi ha els ovaris on sortirien estrògens i progesterona. D'acord? La quispeptina és el primer. Pues, la primera aparició de la quispeptina es dona en els grups omega 6. Hi ha una acceleració de la pubertat amb l'omega 6 que era presumible perquè per què s'accelera la pubertat? Perquè quan l'hipotàlam descobreix que la persona aquella té un cos que ja està preparat per reproduir-se, ho posa en marxa. Això ja ho sabíem, perquè els països nòrdics, per exemple, que fa fred i el clima és pitjor, les regles de les nenes venen més tard que els països càlids, per exemple, del Caribe, no? Per exemple, doncs allà, o a Sud-amèrica, no?, que fa més calor, doncs les regles apareixien abans, perquè com les condicions ambientals són bones, és una rèmora de la reproducció estacional, entenen la idea? Per tant, una idea ja teníem. Clar, si la persona està ben alimentada, i a més hi ha altres factors, Bueno, doncs, d'això. El pes corporal. Això també és espectacular. Jo tenia por de que a les rates dels nostres models experimentals no els hi agradés les dietes d'oli d'oliva, perquè menjaven menys, preparaven menys quilos. I d'altra banda, a l'estudi de la pubertat ja havíem vist que la pubertat té 4 estadis clínics. I nosaltres veiem que els estadis aquests passaven a diferents temps. El més ràpid era amb l'omega 6. Després venia l'oli d'oliva i després venia el control, no? A diferents temps. Però quan estaven en un mateix estat, passaven el mateix. Per tant, feia com donava a entendre que necessitava un cert pes, no? Un cert volum corporal perquè l'hipotàlam identifiqués que ja l'individu es podia reproduir. M'he explicat ara? Sí? Bueno, aleshores ja teníem una idea, no? Per tant, jo dic, a veure si no els agradarà l'oli d'oliva i per altra banda tenies aquesta senyal, havíem d'estudiar el pes. I efectivament, quan el vam estudiar, jo els hi puc dir ara, i obriria la boleta amb molt de gust, que l'oli d'oliva no engreixa des del punt de vista del model experimental. Deixin que faci un parèntesi, els estudis epidemiològics tenen el problema que tenen, que l'hem parlat, però els estudis experimentals tenen un altre problema, que és la distància d'espècie, que no necessàriament el que trobes en una rata ho pots extrapolar al ser humà. Per tant, hi ha aquesta distància l'has de cobrir objectivament per veure què pots utilitzar. Però aquí sí que pots controlar les variables. Aquí el que trobes realment, perquè ho tens tot el màxim controlat possible. D'acord? Fet el parèntesis. No? Pues, el pes corporal. Clínicament és així de clar. I tinc 18 sèries experimentals en quasi 1.000 animals dels quals traiem aquest resultat. Per tant, això va molt a missa. Ara després han sortit estudis, algun fins i tot en humans, que ja han trobat coses semblants, però no tan controlades, però que van en el mateix sentit. Per tant, potser és veritat reunir-los tots. I després nosaltres sempre ens preguntem, i com ho fan? No solament què fan, no? No engreixa l'oli d'oliva, molt bé, doncs com ho fa això? Doncs bé, hem comprovat que l'oli d'oliva a nivell digestiu té un metabòlit, que és l'oileiletanolamida, que via nerviosa a través del nervi vago arriba fins a l'hipotàlam la senyal, i via endocrina, per la sang, arriba també a l'hipotàlam, i aquesta oileiletanolamida és capaç de generar sortida a l'hipotàlam, amb alguns nuclis hipotalàmics, de productes anorexígens. I els vam estudiar, com deia, vam estudiar anorexígens i orexígens. I entre els orexígens no hi ha cap canvi, vam fer el neuropeptidi, l'orexina A i la substància P, d'orexígens, cap canvi. I d'anorexígens vam estudiar 3 d'ells i 2 dels 3 han donat resultat. Un és l'oxitocina, que és un anorexigen, a més
de tenir les propietats reproductores que té, l'oxitocina i l'altra és l'alfa-MSH, l'hormona estimulant dels melanòcits és també un anorexigen. I altres autors han descrit que l'efecte anorexigen és d'interval, nosaltres no, altres autors. D'interval vol dir que no és que la persona quan està menjant mengi menys, sinó que el que fa és espaiar més els menjars, d'acord? En aquest apartat del pes corporal, com a mecanismes, hem estudiat la lipòlisi, l'oli d'oliva frena la lipòlisi, estimula la lipòlisi i frena la lipogènesi. Que freni la síntesi de lípids és lògic, perquè els estem administrant massivament, per tant, perquè els ha de fabricar si estem administrant. Però que estimuli la lipòlisi va ser un resultat que no l'esperàvem. I el tenim més clar quan mirem què passa en els grups control en comparació amb els grups de dieta hiperlipídica i veiem que la lipòlisi s'estimula més en la hiperlipídica. Malgrat que estàs administrant greix, s'estimula més. I pensem que això pot ser degut als requeriments del tumor. El tumor necessita molta energia i no en té prou ni amb el subministre extra que tu li dones, sinó que a més treu el greix del cos de l'individu. Cosa que no ens ha d'estranyar perquè les nostres malaltes, qualsevol malalt de càncer, saben que s'aprima molt, la caquèxia famosa. Doncs no ens ha d'estranyar, això és el típic. Però administrant tant de greix, potser no passaria això, però sí, segueix passant. Els requeriments energètics del tumor són tan alts que fins i tot en aquesta situació passa. No hi ha canvis amb el dipòsit, amb els lipid droplets, de manera que el dipòsit dintre de les vesícules aquestes lipídiques i tal no canvia, hi ha el mateix que en condicions normals. I l'última cosa de mecanismes és, no sé si coneixen les UCPs, tots vostès saben que la fosforilació oxidativa serveix per fabricar ATP, no? Per tant, energia. I tots vostès saben que això passa perquè entren els electrons i simultàniament surten els protons. Quan això no va així, que es desacopla, aleshores tota aquella fosforilació oxidativa no serveix per fabricar ATP. Això ja ho fa una altra molècula, la UCP1, el teixit marró, que el que fa és provocar calor, en lloc de provocar ATP per donar energia, el que fa és generar calor, que és la nostra calor corporal, la del teixit adipós marró. No? Pues hi ha una altra UCP, que és la que ens ha sortit a nosaltres, que és la UCP2, que està relacionada amb dissipar l'energia, o sigui, no utilitzar la fosforilació oxidativa per fabricar ATP, sinó que la utilitza per dissipar l'energia procedent de la dieta. Per tant, és una altra manera de provocar d'això de pes. I aquí hi hauria el dany de l'ADN, que no els hi explicaré, però sé que estic abusant una mica de vostès, però... Ai, no, la detoxificació. Però els hi faré una cosa intuïtiva. Vostès saben el que són els xenobiòtics? Tots nosaltres tenim molècules que no es poden eliminar per l'orina directament perquè no són solubles en aigua, són solubles en dissolvents orgànics, en greix, en alcohol, en acetona, l'acetona orgànicament no, però en dissolvents orgànics. Això li passa a les hormones sexuals, als estrògens mateix. Aleshores, tenim la sort, i dic la sort als humans, de tenir en el fetge el que són les vies de detoxificació, que són aquestes d'aquí. O sigui, l'estrogen, per exemple, o el nostre carcinogen també treballa igual, els carcinògens del tabac, els de la carn aquesta cremada que dèiem, tot això, que és una molècula estranya, no? L'estrogen no, però els carcinògens aquests sí, són hidrocarburs, això. Val? Arriba al fetge i gràcies a aquests enzims hi ha reaccions d'hidroxilació i es converteixen en metabòlits actius. I aquests metabòlits actius tenim la mala pata de que, bueno, això ja vindrà després. Bueno, ja ho posaré. Tenim la mala pata de que provoquen mutacions a l'ADN, són altament energètics. De manera que els estrògens, si estan molt de temps aquí, com a metabòlit actiu, poden provocar mutacions amb l'ADN, i això és el que sabem avui en dia dels estrògens i de totes aquestes molècules. Cada cop que prenem un fàrmac d'aquest raro, que és una molècula que no està a la natura, que l'hem inventat en un laboratori, o un producte d'aquests, un conservant, una cosa estranya a la natura,
passa per aquestes vies d'aquí, no solament del nostre fetge, glàndula mamària també i altres òrgans, però fonamentalment el fetge. Aleshores, després d'això, entren aquí, aquests metabòlits són inactivats amb la fase 2 a través d'aquests enzims i, a més d'inactivar-se, es fan hidrosolubles, gràcies a que es conjuguen o bé amb àcid glucurònic, per exemple, o amb sulfat, es sulfaten. I aleshores ja són solubles i, per tant, s'eliminen fàcilment per l'orina. Totes aquestes porqueries, que en diuen que el seu nom és xenobiòtics, segueixen aquest camí. Què passa amb les nostres dietes? Doncs miren, ara serà intuïtiu això. Amb l'omega 6 el que ens trobem és que la reacció aquesta de la fase 1 és molt ràpida i no tenim clar si la fase 2 és a una velocitat normal o és més lenta. No tenim clar els resultats, però el que està claríssim, aquí hi ha una inducció entre 6.000 i 24.000 vegades, la inducció d'aquests enzims, que vol dir que això passa ràpidament aquí. D'acord? Passa ràpidament aquí, però s'encalla, perquè això o té velocitat normal o fins i tot és més lent. I seria l'exemple, per exemple, d'un tren o un metro, no?, que arriba un fotimer de gent, entren aquí per una porta gran, la fase 1, passen al vestíbul i com la porta de sortida al carrer és molt petita, la gent s'acumula al vestíbul. Aquí s'acumulen els metabòlits dels carcinògens o del que sigui. I van sortint, però lentament. No? Mentre estan aquí, augmenta la probabilitat de que generin les mutacions a l'ADN. Les mutacions les hem vist, hem vist els ADU, és una vulgar immunohistoquímica, no pensin que és res de l'altre món com a tècnica. Tu mires els metabòlits del teu carcinogen i mires si està enganxat a l'ADN, els àducs, que diuen. I els hem vist, els hem pogut quantificar i tot. Bueno, doncs això és el que passa, això és el que fa els omega 6 i, per tant, l'omega 6 podria actuar com a cocarcinogen, no com a carcinogen directament, però fent que altres molècules, que sí ho són, que són les que arriben aquí, no?, altres molècules carcinogèniques puguin estar molt més temps aquí i, per tant, acabin generant les mutacions. Bueno, jo tinc més coses, però jo crec que no serà prudent. Jo els hi dic el que tinc i vostès em diuen el que volen fer. Si els hi hagués explicat tot, els hi hagués explicat el que hi ha aquí. Això és el que he seleccionat, però hi ha més coses que estem treballant i que no les tinc ni per presentar. Hi ha l'estudi en humans, que no sé si el volen veure. Estudi en humans, el que fem és fem un estudi epigenètic en els càncers avançats, que prèviament es fa quimioteràpia, traiem una biòpsia amb trucut de 14G, amb l'agulla el més llarg, que és el que utilitzo, i traiem una biòpsia tant de tumor com de glàndula mamària, a prop d'allà, i en els primerencs, els estadis 1, el que fem, bueno, això ho fa el cirurgià, separa una peça de una mostra de la peça de quiròfan, que després envia al patòleg, no? I ens separa una mostra per nosaltres en condicions. I això ho correlacionem amb 399 variables, 186 paràmetres de la història clínica, 151 paràmetres nutricionals d'aquest tipus de qüestionari i 62 d'activitat física. Després intentem veure els resultats moleculars epigenètics, no?, com correlacionen amb això. Jo crec que no serà prudent. Aquí estudiem fins i tot això, home, com es diu? La metilació global, la inestabilitat genòmica, l'estudiem a través dels jolines. Com se'n pot oblidar una cosa així? Els transposons, els elements transcolibles, els transposons. Ho tinc tot aquí resumit, però no ho faré. Si volen, després obro. Això sí, a les dones control fem només estudi amb sang i a les dones amb càncer fem sang, glàndula mamària i tumor. Això serien alguns resultats, però jo els hi podria dir, per exemple, que les dones amb càncer que estan a l'estudi mengen molt més greix que les voluntàries control, fan poca activitat física, o sigui, coses que surten són més obeses,
no són obeses del tot, tenen sobrepès, correm bastant sobrepès, però no arriben a l'obesitat segons els criteris de l'índex de massa corporal, de l'índex d'adipositat, no? Però sí, sí, i que tenen factors de risc que els epidemiòlegs escriuen, i els nostres grups de malaltes amb càncer tenen aquests factors de risc. I quan els associem, veiem que està relacionat amb la metilació de certs gens, alguns d'ells són gens supressors de tumors, i per tant això genera risc de càncer, i també estan gens d'hormona dependència. El receptor d'estrògens i de progesterona està tocat, està silenciat, per tant és hormono independent aquell tumor. Està bastant associat a això. Això aniria a favor de risc. Bueno, no hem entrat. I això m'ho salto, claro. I queda una part que, bueno, això seria un balance de dir, quan hem treballat amb excés, amb greix amb excés, també han sortit mecanismes que són estimuladors del càncer, també han sortit amb l'oli d'oliva. El que no ha sortit mai és un mecanisme protector amb l'omega 6, ni en quantitats normals ni en excés. Però l'oli d'oliva amb excés també ha donat alguns problemes. I per tant, així tot, els tumors aquests no són tan dolents com els tumors d'aquí. Malgrat que quan està amb excés passen coses que no vols, aquests tumors no són de tan alt grau com aquests d'aquí. I és lògic, perquè a més de tenir aquests problemes i d'haver-los provocat nosaltres, hi ha factors que contrarresten. I postulem que si en lloc d'estar amb excés estés en quantitats normals, doncs no passaria això. I amb l'oli dels omega 6 també passaria igual. Per tant, postulem que els dos són aliments, que com a aliments ens alimenten molt bé, però que l'oli d'oliva ben pres, a partir de tota la informació que nosaltres tenim en aquests 39 anys que hem estat treballant tant amb els tumors experimentals com amb els humans, postulem que té un valor afegit per la salut. Els dos ens alimenten i aquest no té cap problema si està en quantitats normals, però l'oli d'oliva, a més, ens preserva una mica la salut perquè té propietats saludables. Aquí podríem parlar de la nutracèutica, que no ho farem, i de si ho podem considerar com un medicament, ja el dia abans, no? A partir de les dades que jo tinc. I jo no sé, perquè això a vegades és el que més interessa, les recomanacions dietètiques, però no deu ser prudent. No deu ser prudent, perquè no. S'han cansat molt, sé que he anat molt de pressa i que no m'he explicat, No m'he explicat, però... No sé, t'ha una pregunta? Jo no. No, són dos, només una, és sempre que parlem d'oli d'oliva, també d'oli d'oliva verge. Verge extra, sí. Verge o verge extra és el mateix, només és que és més perfecte organolècticament, És un tema subjectiu. Verge. Una cosa que no s'ha parlat és, per exemple, les mantequilles, això? Mantequilles, mantegues. Saturat, és saturat, vale. Sí, és veritat, són saturats. Sí. Mentre que els poliinsaturats, els monoinsaturats, quan hi ha un doble enllaç, l'àcid gras fa un colze. Aquí hi ha el doble enllaç. Llavors no es poden agrupar. Ja, clar. I, bueno, ja està. Moltíssimes gràcies perquè ens ha agradat, bueno, almenys a mi, moltíssim. I a veure si una altra vegada podem fer una ampliació, estaria bé, però, bueno, i... Hi ha hagut una gran quantitat d'informació, però per sort, com que està gravat, ens la podem tornar a mirar. I, bueno, ja està. Soc conscient. El meu objectiu era... Soc molt conscient que he sigut professor durant la setmana de la Universitat. Per tant, jo sé quan m'explico, quan no m'explico. Jo sé que no m'explico. Però, si és possible... Sí, és impossible. Explicar-se molt bé. Bueno, però... No, com podríem haver-ho fet, Però jo sé que, o sigui, el meu objectiu era
anirem vivint més anys, per tant hem de cuidar el cos. Si és veritat que l'alimentació pot arribar a fer canvis de gres, doncs jo tinc la mina de canvis, eh? I els tinc ben demostrats. Per tant, si ha vist com ha quedat una mica la idea d'això i amb algun detall fins i tot els que he deixat anar, doncs potser en tenim prou. No? Aquí tinc recomanacions, eh? De vegades és el que més interessa. Moltes gràcies.